El vas de Fontsal és un objecte únic i exclusiu del talaiòtic final menorquí, dels segles IV i II abans de Crist. És un recipient de ceràmica, normalment molt decorat, que presenta un fons alt en relació al peu, amb una cambra d'aire i una cassoleta de poca capacitat. Es troba en espais simbòlics, com els recintes de taula o les necròpolis, i la literatura científica sempre l'havia interpretat com un pavater, és a dir, com un cremador d'herbes aromàtiques. Arran de l'excavació de Samola, i donat que aquestes peces no havien estat mai analitzades, decidim realitzar diversos estudis que donen com a resultat final que els vasos haurien contingut cereals, principalment ordi i traces de làctics, és a dir, un breuatge semblant a la cervesa. Així doncs, decidim experimentar com seria aquesta cervesa. Ens posem en contacte amb l'empresa menorquina de cervesa Graham Pierce i fabriquem una cervesa d'inspiració talaiòtica. Aquesta cervesa talaiòtica va sorgir d'una proposta del Museu de Menorca. Ells estaven fent una excavació a l'Aior i van trobar uns vasos ceràmics en els que contenien restes orgàniques. Aquelles restes orgàniques van ser enviades a analitzar i una vegada van tenir els resultats ens els van passar perquè tractéssim d'esbrinar si en aquells vasos s'havia fet una cervesa o una beguda talaiòtica. A l'analitzar aquells resultats nosaltres no vam poder dir al 100% que es tractava d'una cervesa o una beguda talaiòtica, però ens va donar peu a fer un projecte molt polit, que és el que tenim en marxa i és el que avui estem explicant. Llavors vam idear aquesta cervesa talaiòtica, a la que vam incorporar ordi i blat menorquí, també una petita proporció de mel d'aquí de Menorca, i per donar-li un contrapunt a tota aquesta càrrega dolça de matèries primeres vam afegir diverses plantes aromàtiques que creixen aquí a l'illa, com l'artemísia, la camamila, el tem i el romaní. Aquesta cervesa no és una cervesa del segle XXI, per tant, totes les aromes, cos, gustos i la carbonatació que solem notar en una cervesa estàndard de l'època contemporània no ho trobarem en aquesta beguda. Aquesta beguda és una beguda dolça i molt aromàtica gràcies a totes les herbes que conté. Un dels objectius de la candidatura a Menorca talaiòtica a Patrimoni Mundial és connectar la vida que s'amaga darrere aquestes pedres mil·lenàries en la vida dels menorquins i menorquines d'avui. Tenim evidències que en els recintes de taula, com aquest de Trapucó, se feien festes i se consumia vi. El que sabem des de fa més poc és que també se consumia una altra beguda, que podria ser semblant a la cervesa. Que això avui doni lloc a la producció d'una nova cervesa, a la creació d'un nou producte de Menorca i que sigui una empresa menorquina la que ho fa, és tancat cercle.